Bueno, em dic Xavier Melero. Bueno, ara mateix estem, estem a Centelles amb moltíssima il·lusió, moltes ganes de l'oportunitat que m'han donat aquest club ara per dirigir aquest equip. I la veritat que sensacions ja aquesta setmana ja molt bones. Hi ha un equip competitiu, hi ha una categoria maca, hi ha equips que ens ho posaran difícil. I res, nosaltres estarem cada setmana preparant el partit per sempre estar a l'alçada de cada setmana. I res, en principi, content de un altre cop d'entrenar, d'estar als camps. I res, això, una llàstima ara el tema de la pandèmia, que no sé com arribarà d'aquí dues setmanes o tres, o no sabem. És una incògnita. I res, preparar els jugadors per competir al cap de setmana. Objectius a curt termini i a llarg termini? Bueno, l'objectiu ara és conèixer el grup, que la veritat que el món és fantàstic, es m'han acollit molt, molt bé. I res, ara l'objectiu ara mateix és el que sempre teníem al cap, vull dir, és setmana a setmana i res, no pensar en res més, pensar en el proper partit, que ens ve, preparar-ho bé i res, i mira això. Tant criden i animen la gent del meu equip, gaudirem de l'espectacle i també farem amics. I si no s'ho creuen, vinguin els partits! La, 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 la.